I a continuació, al Fet a Mida, doncs seguim. Avui és dilluns i, per tant, què toca, Vane? Doncs toca parlar amb el Marc Buixaderes. Marc Buixaderes, què tal? Molt bona tarda. Molt bona tarda. I ens vols parlar de les places d'aparcament per persones amb discapacitat. És allò de, no, si és un momentet, ara me'n vaig, res, són 2 minuts. 2 minuts, és una estoneta, res, marxo ja. Quina excusa tan morrosa aquesta. Però això és el que tu et sents dir, eh? Sí. Bueno, això i coses pitjors. De fet, us volia començar explicant un tros, un tall del monòleg que jo acostumo fer normalment, que és una situació en la que jo volia anar a un restaurant que ja coneixia, i que per tant sabia que hi havia una plaça per discapacitats per aparcar. I em trobo amb un senyor que semblava que no tenia acreditació i li dic, li pico el vidre, baixa el vidre i li dic, senyor, vostè té acreditació? I em diu, no, és que la meva dona ha anat a tirar la loteria. Ara torna. Ara torna, és un momentet, és allò, és un momentet. Ja està. I clar, jo de seguida vaig pensar, dic, vale, si la teva dona ha anat a tirar la loteria, saps què? Queda't tu amb la meva plaça i la meva discapacitat i jo em quedo amb el número de loteria, que no toca mai, però, oiga, algú millor és, no? I us he portat avui unes fotos perquè parlarem bàsicament de 2 categories. Els aparcaments en els que les persones aparquen sense haver-hi d'aparcar i els aparcaments que arquitectònicament són un desastre. Doncs passem a la primera fotografia. Vale. Aquí el que veieu és que, clar, hem de tenir en compte que les persones amb discapacitat hem de poder sortir per totes les portes del cotxe, no? I aquí el que veiem és excepte per dalt, evidentment, per dalt no sortirem, no? Però aquí el que veiem és una persona que pràcticament s'encasta contra l'altre cotxe. I per què és? Perquè hi ha aquestes ratlles, que les ratlles estan per alguna cosa. Són 20 centímetres, saps allò que dius? Sí, però bé, no, és una miqueta. La roda trepitja una mica la ratlla, home, no és per tant. Res, no n'hi ha per tant. És un petit detall sense importància, diríem, no? Passem a la següent, sisplau. Veus, les mateixes ratlles, eh? Això és mateixes ratlles, jo crec que aquí hi ha hagut una confusió mental, saps? És a dir, com que els aparcaments també són reixats, igual s'han confós. Però és que ni així, perquè si fos per motos l'hauria d'haver aparcat, diguéssim, amb bateria. Però fixem-nos-hi bé, hi ha 3 motos mal aparcades, vull dir, cada vegada hi ha una moto a la plaça on no tocaria ser-hi. Mal col·locades. És que clar, està pintat. És el súmum del súmum. Però és que si fins i tot fossin places d'aparcament per motocicleta, ni tan sols així estarien ben aparcades. No, tampoc. Això sí, han tingut la delicadesa de deixar més o menys l'espai buit, l'altre espai buit. Llavors, si passem a la següent imatge, veurem que aquest ja sí que ja és el que se n'hi diria un bravo campeón de manual, perquè si us hi fixeu hi ha el senyal de discapacitat en una banda, però és que l'altre tens el senyal de les motos. Per tant, ni un ni l'altre. És meravellós. Per tant, ni un ni l'altre. Els meus pobrons que aquí no aparca ningú. Només aparco jo. Més desubicat no pot estar aquest, sí. Està desubicadíssim. I si passem a la següent imatge, aquest ja és, vamos. És de Champions, aquest, Aquest ja és el winner de tota la secció. És a dir, aquí seria cosa aparcar una barca. Les barques s'aparquen als ports. Aquí no, per favor. Però bueno... Aquest és boníssim des de la gravetat dels fets. És que no és Photoshop, o sigui, el Photoshop és el del voltant, no pas la barca és real. La barca és real. I és més, és Photoshop, però que no l'he posat jo, és Photoshop de l'Ajuntament de Sant Josep,
que és un poble de les Illes que li vam donar el premi a la insolidaritat d'aquell any. I, per cert, la moto del costat també ja posats, fem Sí, està una mica com de viatge, no? Diguéssim que també està amb aquest tros que hauria d'estar reservat perquè surti la persona que està dins del cotxe amb discapacitat. Però bé, fem un doblet, aquí tenim dobletes. Jo és que, ho sento, però el vaixell no em deixava veure la moto ara mateix, i saps? És doblete, si hi ha un vaixell no baixarà un discapacitat, per tant la moto la pot deixar aquí. Perdona, no estem contemplant que potser el vaixell no és del discapacitat, no? Llavors no pot ser, no? Tu no vas, no? En aquest cas, abans deies que anaves al restaurant, però no te'n anaves amb el vaixell, no al restaurant. Jo no ho veig, no ho veig. I amb el remolc, I amb el remolc també. Tot podria ser. És increïble. Si passem a la següent imatge, això ja són altres, diguéssim, aparcaments que estan ja mal fets d'origen. Fins ara hem vist... Ja estem a l'altra categoria, no? Sí, ara ja és... Nyaps urbanístics. Nyaps, exacte. Molt bé. Nyaps. Parlaríem de que això és... Jo m'imagino operant i pensant aviam com podem molestar el menys possible els bípedes. Però a veure una cosa, és que la quantitat de persones que han de balar abans de pintar això al terra és quilomètrica. Ningú va veure. Ningú va veure que jo, si vull aparcar aquí, has de pujar què va dir? Doncs escolta, que pugi la roda dreta, la puja a sobre. És que fins i tot hi ha el fanal. Doncs que la deixi mig recolzadeta a la vorera sense tocar el fanal. I el problema està en que, a més, quan obro la porta ratllo tot el cotxe, perquè, clar, és meravellós. Aquesta foto, per cert, és dels companys amics d'en Biel que fan crides perquè aquests nyaps urbanístics deixin d'existir. Si passem a la següent imatge, aquí ja tenim el 2x1. No. Sí, no, això és real, no és cap Photoshop. Jo crec que, sincerament, tenien un compromís de posar una plaça de discapacitat i un altre compromís amb els verds de l'Ajuntament. I devien pensar, saps què? No tenim espai per tot. Fotem aquí l'arbre i saps què? Bona nit i tapes. Perquè és evident que l'arbre no ha crescut, després de pintar la plaça, vull dir... Però això supera el vaixell, perdoneu, supera la barca, La barca un dia la treus, però l'arbre, bueno, sí, el pots tallar, però llavors et tiren els verds a sobre. Vull dir, això és gravíssim. Vés a talar l'arbre. No talis, que llavors tindràs problemes dels verds, dels ecologistes. És horrorós. És una de les coses que jo... Has d'aparcar amb bateria, ficant-te el cap allà així, però després la rampa no la pots baixar, Sí. No pots baixar i si baixes xoques contra l'arbre. Clar, per això. Que t'hi pots fer hasta mal aquí. Com el més difícil todavía. Què més ens has portat, Marc? Passem a veure, una altra imatge. A la següent imatge. Va, en sèrio? No. Això seriosament, No. Evidentment hem tingut la delicadesa de posar els conos perquè no t'hi aparquis. Però jo crec que aquí, sincerament, penso que va ser una qüestió d'estalviar-se pintura. És a dir, sabeu que normalment hi posen una roda. Doncs devien pensar, saps què, com aquesta roda ja no hi és, obrim el forat i així ja... Innovem el disseny, innovem. Exacte, innovem el disseny i posem un clavegram ja de pas. És en 3D, aquesta imatge. És un de nou, és una renovació. I en tens més, encara? Encara en tinc més. Passem a la següent. Això ja és la meravella. Una meravella arquitectònica, perquè si està adaptat al pàrquing, després al sortir, Tres esglaons. Així com que no queda la cosa, no? Que jo per saltar això... Perquè has de sortir per l'altra banda, et diran, has de sortir per l'altra banda. Penso que no ho pot millorar, saps? La humanitat et sorprèn. Com posen aquestes rampes que no ho acabo d'entendre? Uf, mare meva. Com deia el Pere, la humanitat et sorprèn. En fi, són coses que no entendré mai. Passem a la següent. A la següent. Això és una solució
que jo he trobat. És a dir, hi ha posats, escolta, per què no fem una mena com de guerrilla wiki? Aviam, així la gent li faria com més cosa per cá, no? Si veu, potser que som una miqueta més xungos, potser llavors li faria més cosa per cá. Però, no sé, és una cosa que penso jo així en general. A mi m'agrada, jo ho veig, això. Home, doncs sí, doncs sí. Sí, sí. Aquesta la comprem, te la comprem, A veure si algun ajuntament ho fa. Vinga. Jo crec que seria fins i tot trending topic, Això? A veure, espera. Això és un missatge, d'algun lloc que han col·locat perquè els conductors, quan ho veguin, no aparquin, vale? Que és, el que ve a dir no és una plaça VIP, sinó tampoc una exclusivitat, però la necessito. Realment tu necessites aparcar aquí, perquè si necessites aparcar aquí és que estàs al meu lloc. Vols realment estar al meu lloc? Prendre consciència, vaja, una lliçoneta. Prendre una mica de consciència. No sé si se l'acabaran llegint, però, perquè els agents cívics, saps? Sí, però bé, com a mínim s'intenta. Diu què posa al terra, no ho sé, ja he aparcat, saps? És molt llarg el missatge. Hauria de ser més curt, hauria de ser... No aparquis! Saps? Allò, una cosa així. No aparquis aquí o vagin a un altre pàrquing, però aquí no. Marc, escolta, sensacional com sempre, és allò riure per no plorar, perquè evidentment la realitat és una merda. Això perdoneu que ho digui així, però és que és increïble. Moltíssimes gràcies, Marc. M'ho he passat molt bé avui, gràcies a vosaltres. Hem tornat a riure molt, tot i el que ens has portat hem rigut. Això és la intenció. Exacte. Marc, ens tornem a veure d'aquí 15 dies, va. Vinga, va. D'aquí 15 dies. Bona tarda. Bona tarda.